Iep, ja estic aquí i em perdonareu, però la vida quotidiana a vegades no dona per a més. Estigueu ben atents perquè ho farem de dues maneres. La tradicional, que és al forn, i si no amb la màquina processadora. Evidentment necessitarem com a ingredients les carxofes i olis. En aquest cas pot ser oli vegetal o grassa animal tipus sagí. Precalentarem els olis tant al forn com a la màquina processadora a 75 graus. Per la màquina processadora, si no tenim un tap substitutori, hi ha un cobridor de les varetes i si no amb la mateixa cistelleta d'accessoris ens servirà perfectament. Haurem de ficar aigua i llimona perquè les carxofes no se'ns oxidin i tallar la tija de la carxofa de manera recta perquè així se'ns sentarà bé a qualsevol cassoleta. Els pèls del mig, que com us vaig comentar a l'anterior vídeo són unes carxofes més aviat velletes, tot això ho retiro perquè és molt molest. Assentarem bé les carxofes i les cobrirem amb la seva totalitat. Ho posarem tant al forn com a la màquina processadora a 75 graus durant 5 hores. Sí, 5 hores. Comprovarem des del centre de la carxofa si estan toves. A mi m'agraden un pelet al dente perquè després les acabo de passar per la barbacoa a la fregidora d'aire. Ho envasarem amb el propi oli de la cocció. Doncs bé, jo crec que n'hem tret un partidàs d'aquestes carxofes, la crema i el confit.